Bé, doncs, pel que fa als punts d'ordre del dia prèviament, no hi va haver cap punt especialment polèmic, van ser punts relativament de tràmit i, per tant, en general hi va haver el suport de tots o gairebé tots els grups. Només hi va haver un punt concret en què el regidor que porta els temes de cultura d'Esquerra, que és l'Eric Ibáñez, doncs, va demanar al govern que, sisplau, es miressin bé uns pressupostos que havien aprovat per un projecte d'una exposició, de fet, més que d'una exposició, doncs, d'un catàleg, en què creiem que els costos de desplaçaments i els costos d'allotjaments de les persones que contractàvem per fer aquest servei doncs eren realment desorbitats i per tant que ens va cridar molt l'atenció i vam cridar l'atenció també al govern perquè s'ho miressin en profunditat i no deixessin passar cap detall. Bé, després, com en molts plens últimament, la part substancial del debat va ser l'apartat de mocions, d'acord? D'entrada es va aprovar la comissió especial pel cas Royal Marines, va aprovar finalment amb el vot favorable de tots els grups. D'entrada això creiem que és molt bona notícia, que tots els grups estiguin d'acord en investigar, en tractar, en analitzar a fons aquest fet i que després els diferents grups, cada un d'ells pugui extreure doncs, les seves conclusions. Creiem que tots els grups hi donessin suport és molt bona notícia. I per tant ara doncs, el que toca fer és començar a treballar, començar a participar activament d'aquesta comissió, començar doncs, a fer tot el procés d'investigació, d'anàlisi a fons, de consulta, de preguntar, perquè aquestes comissions fins i tot poden convocar gent perquè doncs, a rebre preguntes i aclarir dubtes, des de tècnics fins a gent que es consideri adequat, per tant, ara que s'obre tot un ventall de feina per fer, que ja ens hi hem de posar. La segona moció que es va aprovar era una moció del grup d'Esquerra, que era una moció de rebuig com ja vam dir per aquestes càmeres, l'acord entre la Unió Europea i Turquia, que creiem que l'Ajuntament com a institució democràtica que s'ha ofert a acollir refugiats havia de mostrar el seu suport a un tractat que vulnera directament els drets humans i que creiem que tota institució democràtica s'hi ha d'oposar i s'ha d'inspirar per uns valors humans que en absolut es veuen representats en aquest tractat. I la tercera moció, que també era una moció nostra, que era una moció sobre aparcaments, finalment es va retirar. Bé, en aquest punt sí que m'agradaria explicar un moment què va passar, perquè les últimes setmanes hi ha hagut un punt de polèmica en aquest aspecte, i en el ple també va haver una petita, no baralla, però sí una petita intercanvi d'impressions, diguem-ho així, entre el regidor ponent, el Gerard Teixidor i l'alcaldessa, i simplement volem explicar que, a veure, com va dir en Gerard, no som salvatges, no som antisistema, no som una colla d'insensats, entenem perfectament que quan portem una proposta a ple, doncs, per implementar-la cal tota una sèrie de procediments administratius, tècnics, jurídics, legals, etc. Que en molts casos poden fer que l'objectiu inicial o la proposta inicial canviï i que el tempo s'allargui. D'acord? Per tant, això ho entenem perfectament. Nosaltres simplement el que diem és que el que no pot ser és que amb aquesta excusa s'eviti el debat polític entre els diferents grups per tal d'arribar a un acord consensuat entre tots que serveixi com a mandat polític a partir del qual comencem a desenvolupar tots els procediments necessaris per poder-lo implementar. Poso l'exemple més clar d'aquesta moció. Aquesta moció es va fer passar la moció per totes les àrees de l'Ajuntament o les àrees que es consideraven afectades, especialment per l'àrea d'infraestructures, en lloc de com es feia fins ara que el secretari feia un petit informe tècnic jurídic i prou, es va fer passar per tota l'àrea d'infraestructures que va fer un informe sobre un redactat que els grups no van poder debatre perquè no va passar per informativa, perquè estava a l'àrea d'infraestructures, quan els grups de Convergència mateix i d'Unió ja ens han dit que tenen esmenes a incorporar-hi que farà que el redactat final canviï. Per tant, quin sentit té fer treballar la gent doble? Fem el debat polític, parlem de quin és l'objectiu al qual volem arribar, marquem un objectiu, marquem un full de ruta, és evidentment, tots entenem, perquè som gent sensata i responsable, que caldrà doncs tota mena de procediments tècnics, administratius i jurídics per implementar-ho, que poden incloure canvis i que pot fer que es perllonguin el temps. I per últim, ja per acabar, el torn de pregs i preguntes, vam tornar a fer servir doncs, els equipaments de la sala de plens per ensenyar fotografies i va haver un regidor que va tornar a mostrar el seu descontentament. Nosaltres simplement volem reafirmar, creiem que és útil utilitzar tots els equipaments que té a mà a la sala de plens, que a més són uns equipaments que van ser cars, però que poden ser útils, i escolta'm, doncs es tracta de fer ús de totes les eines que tenim al nostre abast per fer també com sabíem la nostra feina, i per tant nosaltres simplement volem fer això.